s'hora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Tau el sol de s'hora baixa, vermell i talent, massala i merengada sa pell. Espanya-sellat i una pluja suau de pols estel·lar. Tau el sol de s'hora baixa i plàcidament la gent se dutxa i omple. A veure, digue'ns els noms. I ell, o sigui, el veí no sé com es diu, però el del costat es diu senyor... Sí, senyor de l'Aiguanaf. Molt bé. La del costat, senyora de l'Aiguanaf. Aquests dos senyors de Borriac, doctor Calvo, Blanca i Ariana. L'Elisenda. I quasi. Sí? Els primers gegants de l'any 1958 van venir a Argentona, van venir aquells dos i 6 capgrossos d'aquests. Després us diré quins són. Llavors, aquests van anar sols fins a l'any 78, va venir la Blanca. No, però primer va venir l'Elisenda. Després, la geganta va quedar embarassada i va venir la Blanca. Sí. Va anar 9 mesos amb el bombo. I llavors va venir la Blanca. I llavors el 96, em sembla que va ser, van fer els dos senyors de l'Aiguanaf perquè la colla ens fèiem grans. Llavors van fer uns gegants més lleugers per poder anar pels pobles, perquè la gent ens fèiem gran i per arribar a 100 quilos pels pobles eren molts quilos. Llavors es va decidir i es va fer aquests dos que pesen 48 quilos. La idea de fer-los era per donar continuïtat a poder sortir, perquè no fem només les sortides del poble. Suposo que vosaltres esteu acostumats a veure'ns en el poble quan sortim, no? Per festes majors, la diada de la flor, vull dir, moltes tradicions, que la idea de que surtin els gegants és perquè els gegants primers els van fer pagant gent del poble. Vull dir que són del poble, no són de l'Ajuntament ni nostres, no? Vull dir, són de tothom. Aquí és això. Tots els gegants que hi ha aquí els ha pagat el poble, no l'Ajuntament. Nosaltres ens movem molt, no? I llavors el que fem és que el nom d'Argentona el portem a moltes poblacions. Quedem molts caps de setmana, com una gran família, com vosaltres que marxeu amb el cau, doncs nosaltres anem amb els gegants. Cadascú té una funció en la colla. N'hi ha que toquem la gralla, n'hi ha que toquen la caixa, n'hi ha que porten els gegants, i els que representa que sembla que no facin res també tenen la seva importància, perquè a les cercaviles sempre ha d'haver-hi gent que vigili els gegants i a la gent que es posa pel mig, perquè ells només hi veuen, després us deixarem posar sota, només hi veuen per la cortineta que hi ha entre la roba. Llavors, si algun nen petit o alguna cosa es posa baix, però evidentment és difícil veure'l, no? Llavors pot caure el gegant també a sobre, no? I per això hi ha molta gent que sembla que no faci feina, però sí que hi ha una gran importància en quan ve a col·laborar amb nosaltres, no? Digues, digues. Us ha caigut alguna vegada algun gegant? I tant. Aquesta va caure a Sant Vicenç de Castellà i va quedar plana. Va ser de tant de pit, doncs va quedar plana. No en tenia. I llavors la van tornar a arreglar. Aquesta va caure a Cabrils i es va trencar el dit. No es va trencar res més que aquest dit. Però com que va picar amb el dit, es va trencar el dit. Com que és de fibra costa molt més que es trenqui. La fibra de vidre no. Però estava amb un noi. Sí, el noi. I es va fer mal. No, el noi no. Normalment la idea és, quan veus que cau amb ell. No el vulguis aguantar. Si tu un gegant i se te'n va, tu deixa't caure. Perquè si el vols aguantar, l'únic que pots fer és trencar-te l'esquena. Perquè el pes tu no el pots aguantar. 3,75 metres d'alçada. Si tu vols aguantar-ho, agafa el balanç, et trenques l'esquena. I tu has caigut? No, jo no, per sort. Quan arriba la festa major, la gent surt de casa, les botigues per fi tanquen i tothom s'arriba a la plaça. El bar surt al carrer i el borratxo no s'amaga,
del darrer fins al primer la nit es farà cantada i diu Aballam, aballam, aballam la cumbiambera, aballam, aballam, aballam la tarantela, aballam, aballam, el pas doble que mai s'acaba, aballam, aballam. amb la rúmbia ballesana. Oh, que és festa major. Que balla el port, balla el senyor. Oh, que és festa major. Si tu no balles, què coi faig jo? Càritas és Càritas parroquial perquè és una entitat que neix des de l'Església. Això no vol dir que ho portin els capellans ni res, vull dir, no té res a veure. L'únic que sí que és una cosa que neix des de les parròquies i són ells els que posen la iniciativa de posar aquesta entitat solidària endavant. Vull dir que està obert a totes les religions, a totes les races i a tota classe de gent. Des d'aquí a Argentona es manté o funciona només amb donatius i una subvenció que ens dona l'Ajuntament. Hi ha unes petites campanyes que anem fent durant l'any. Realment la gent, les famílies que venen aquí, el 98% són famílies d'aquí, del poble, vull dir, no són gent de fora, amb una extrema pobresa. Pobresa no vol dir que siguin indigents, sinó amb uns sous o amb uns ingressos familiars de 450 euros al mes. És la majoria de la gent que ve aquí. Vull dir, són persones normals que fa un any o 2 anys no s'imaginaven que podien vindre aquí a buscar aquest tipus d'ajut. A vegades necessiten parlar, més que l'ajut econòmic, el saber que estem aquí amb ells, estar al seu costat, escoltar-los. No implicar-nos amb ells, però sí tindre un feeling amb ells, tindre empatia amb la situació que estan vivint. Vull dir que una mica és el que a l'ajut que els donem de suport, més que l'econòmic. Perquè això els hi podem solucionar, però molt per sobre.